Moltes situacions després i coses que m'han passat en la vida m'han anat formant més com a persona, però com la base i els valors que me varen inculcar així, sí que m'ha ajudat a decidir d'una forma o d'una altra en les coses que m'ha presentat la vida. Era una forma més didàctica d'ensenyar-nos en quant a que ens donaven les ferramentes necessàries per exemple, fiqué l'exemple dels tallers o de les caixes de matemàtiques o coses així, que ens donaven ferramentes per aprendre, però ens deixaven més a nosaltres llibertat per a jo què sé, experimentar i descobrir i aprendre per nosaltres mateixa. Jo me'n recordo en 5è o 6è que tenien com un sistema que anava per gomets. Era com que durant l'any tu et llegies els llibres que fora, podies agafar-los de classe i segons els llibres que te llegies o segons les pàgines que tenien els llibres, no me'n recordo molt bé, tu t'apuntaves gomets en el teu nom com per a fer una espècie de competició a veure qui tenia més gomets a final d'any. Encara ara sí que continuo llegint molt i tal, però jo crec que quan estava en el Mas d'Escotes de les etapes de la meva vida que més he llegit. El que més m'agrada del Mas d'Escoto és la metodologia que s'utilitza amb els llibres, perquè a mi no m'agrada estar tot el dia ahí amb el llibre text, copiant exercicis. Jo preferís, com fem així, eixir fora al pati, llegir. Tots els anys anem a la Fira del Llibre i allí fem tallers, lectors. O sigui, una experiència molt bona la campanya Us llegim. La meva classe va anar al metro i anàvem llegint des de la parada de Riba-roja fins a la de Roses. Un trosset de Tirant lo Blanc, Veles Events, altres poemes d'Ausiàs March, Maria Mercè Marçal, Joanot Martorell, coses així per l'estil. Jo sempre he tingut i he sentit ganes de treballar per l'escola pública i per l'escola en València. Una escola que siga inclusiva, que tinga en compte les diferències, que siga respectuosa amb els altres, que els xiquets vinguin a l'escola a gust, que se senten com a casa, com jo m'he sentit i com m'he trobat ací en el Mas d'Escoto. Com la lectura i el valencià són dos eixos vertebradors del centre. Impregna tota la vida del dia a dia. El curs passa a fer un desdejuni saludable i poètic. I aleshores vam anar al menjador, vam estar ahí desdejunant i després sota el plat teníem un poema. Teníem un poema de diversos autors i temàtiques que després llegirem en veu alta i va ser un moment molt gratificant, no? Perquè evidentment alimentem el nostre cos però també hem d'alimentar la nostra ànima. He treballat molt a gust, he tingut ocasió de compartir experiències amb un alumnat participatiu que té ganes de treballar amb companys que compartíem uns mateixos objectius. Estava en un institut de secundària i me torni a la meva escola, que era el Mas d'Escoto, per a estar així els meus últims anys com a mestra.